La falta de respecte em sembla malament tant a qualsevol persona. Però bueno, és evident que va haver una es va fer un estereotip i va haver una simplificació. Bueno, jo penso que el que van fer de dir ell, no, pues a mi em sembla bé. És a dir, perquè hi ha una cosa molt interessant que fan els companys de la CUP, que jo penso que déu-n'hi-do lo pedagògics que són. No? És a dir, jo crec que hi ha com una hiperconsciència de tot allò que fan, no? Com que tenen molt clar que estan representant a l'Assemblea i per tant volen que assemblar-se al màxim a l'Assemblea, no? Per fer un joc de paraules. Per tant, a mi em sembla interessant de les CUP que tota l'estona tot s'ho pensen, tot ho discuteixen i fan com rituals que visibilitzen coses que la gent dona per fetes. No? Llavors jo crec que va estar bé dir, bueno, ha passat això, no ho amaguem, no ho banalitzem. Què significa? Quin reflex de quina societat és això que ha passat? No? I per tant, es corresponsabilitzen i diuen, bueno, hem viscut aquest conflicte, aquesta situació, quin aprenentatge hem de fer totes d'això? I per tant, no ho passen per alt i es prenen el temps de fer una sèrie d'actes a diferents llocs del país per dir, ei, ha passat això, tu, doncs opinem tal cosa. Aquí sí que és interessant. Jo trobo que, més que siguin dones o no, és el fet que ha passat algú realment que no ens sentim com a societat orgullosos, no? I per tant, ei, fem una mica de teràpia de grup, posem-ho aquí, discutim-ho i situem-nos davant d'això. Això és interessant, perquè fan d'una situació una oportunitat de reflexió col·lectiva i d'aprenentatge. I segurament la propera vegada no es farà amb tanta impunitat, perquè ja haurem creat, no?, un estrat de consciència que no existia. No, abans, diguéssim, perquè em sembla molt important, no?, aquest tema de quan diem una dona que arriba al poder i llavors perquè està complexada ho fa, ara jo traduiré malament, però com que està complexada ho fa tan malament com els homes, diguéssim. O sigui, com el model patriarcal. Sí, sí, com el model però que han creat els barons. Diguem. A mi això m'importa com fer-hi una reflexió en el sentit de dir què és el que penso. Jo penso que els homes, els barons, en general, són més deficitaris que les dones. És el que jo penso. Sí, clar, perquè per mi és molt important veure deficitari en el sentit que se'ls deixa sols, fan unes coses, que després han de venir les dones i arreglar-los. No, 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 no. Dir, estic dient, ja veureu on vaig a parar, però que, quin és l'implícit? No? Perquè clar, si diem aquest món on les dones no hi hem estat present, que pot ser el món més públic i el de política representativa o el món, doncs aquest món ha generat doncs, uns comportaments autoritaris, per exemple, o paternalistes o patriarcals, i per tant, quan arriben les dones, si les dones venen amb l'oceà... Ara jo estic parafrasejant, però és per... Si les dones venen prou lliures, diguéssim, faran el que els hi surt espontani, i pressuposició és que el que els hi surt espontani doncs no és això, és una altra cultura, i és una cosa més horitzontal, i és una cosa més participativa, i si venen acomplexades, llavors faran, doncs es deixaran influir per aquesta cosa que ja existeix, que és la que han fet els homes, diríem. Això a mi em fa pensar i reflexionar perquè penso, és això el que jo crec? És això el que a mi em quadra amb les meves experiències, que els barons deixats sols ho fan pitjor i les dones deixades soles ho fan millor i que per tant la humanització, el progrés i la millora social vindrà quan les dones desacomplexades doncs, no sé, tinguin la paella pel mànec o com a mínim ajudin els barons a fer-ho bé, diguéssim. Ara ho he dit així com el més planet, no tan itziar per provocar. És que dius barons i no és barons, és un artefacte creat per uns barons, però no els barons. Clar, però la cosa seria perquè aquests barons han creat aquest artefacte, clar. Perquè la pregunta és dir, si molt bé, ho han creat uns barons, però... Llavors la meva pregunta és dir, bueno, i per què els barons que no els agrada això no han fet res, diguéssim. Ja hem dit al principi allò de la marginalització, però jo on anava a parar és que la meva experiència és, per exemple, una cosa que dintre dels monestirs, doncs com que els monestirs són uns bons casos d'estudi, diríem, peculiars, però perquè tenen només barons o només dones, no?, en aquest sentit. I una cosa que es diu i que sembla comprovable de la majoria de monestirs on hi ha només barons és que hi ha una tendència com a tenir, bueno, doncs una vida més aïllada, cada un dels membres d'aquella comunitat, i que doncs, no s'interfereixen tant amb el que cada un fa, però que després aquests espais comunitaris i de cura dels uns als altres doncs, a vegades van una mica coixos. I un exemple concret és, molts monestirs masculins, a les infermeries doncs, tenen noies, senyores, que van a cuidar en els monjos malalts, diguéssim, o que els ajuden a cuidar-los, perquè doncs, hi ha un dèficit en aquest sentit. I en els monestirs femenins no és que ho fem tot bé, sinó que hi ha un dèficit també, però és un altre, que és diferent, i que aquest dèficit seria aquest espai de realització individual de cada una de les monges
que no es igual que la veïna, diguéssim, que es peculiar y que es individual, doncs aquest, de vegades, como si hi hagués una tendencia, y eso se ha de matizar muy bien, pero como una tendencia a dir, ay, qué bé si todos anem a la una. Y eso también ho pot ofegar molt, ¿no? Y eso, ya digo que es una mica estereotípico, y yo aquí faig una reflexión de fons que me sembla que obeeix amb uns patrons y que hauríem de discutir fins a quin punt són socials o tienen alguna otra cosa más a dintre seu. Pero que yo lo que veig es que aquests estereotips tienen una cierta existencia social, que aquests estereotips a mí no em permeten dir que los ámbitos de dones son de per si mateixos més progressistes, més bons o més avançats o més alliberadors que els de varons, però sí, y aquí ve el punt que crec que lligava amb la teva experiència, el que tu deies, que la fecundació, diguéssim, i el mestissatge i el, saps, tot el que trenqui aquests àmbits com àmbits diferenciats, això és enriquidor. I que això a mi em sembla que ha sigut l'experiència de moltes dones que amb el tarannà, diguéssim, que provenia d'aquests ambients més de dones han irromput en un espai públic i que no s'han deixat, com tu deies, a coquinar i llavors han estat transformadores de moltes coses i són com una cosa fresca i una cosa diferent. I a l'inrevés també, que hi ha hagut també doncs, experiències molt positives en aquest sentit. La meva, també per dir-ho curt, per no deixar-ho molt penjat, però que és un tema, ja ho entenc, que és més complex, però la meva posició personal amb tot això, de si hi ha aquestes diferències, no hi són, és que jo crec que, això que en diem gènere, és una cosa que no és només un artefacte cultural, jo crec que té a veure amb una cosa que fa que quan naixem, no, a la infantesa, tenim com a referent una figura que és aquesta figura materna, i aquesta figura materna respecte a la qual tu hi tens una identificació més gran o menys gran, i que l'error, jo crec, de la societat patriarcal és que aquesta dicotomia, que jo crec que és existent en la infantesa, la perpetua en la vida adulta. I en la vida adulta sembla com si encara, com t'has d'entendre tu mateixa, allò que se'n diuen els patrons de subjectivació, hagi de ser un patró que tingui a veure si tu ets com la mama o diferent de la mama. I això, que per una criatura jo crec que és una realitat i que no està ni bé ni malament, és una realitat objectiva, és limitador i és negatiu quan això passa a la vida adulta. Jo crec que la vida adulta és aquesta aventura de la subjectivació personal, que és descobrir qui sóc jo com a peça única en el món. I això fa por, perquè la llibertat és molt maca quan en parles teòric, però quan l'intentes viure pot ser una cosa que tu et faci vertigen, no? Llavors vas a parar patrons d'un tipus o de l'altre, eh? Però que, per tant, per mi, una cosa que hi ha en el feminisme actual, des de fa uns quants anys, que es diu el feminisme de la diferència i el feminisme de la igualtat, potser moltes dels que sou aquí sabeu això, no? Que hi ha grups feministes, el feminisme sempre estarà en contra de que les dones quedin per sota dels barons, no? Això està clar. Però hi ha un feminisme que diu les dones no han de quedar per sota, no han de tenir menys privilegis, ni han de tenir menys visibilitat, ni han de tenir menys presència pública, ni han de tenir menys de res, les dones, però han de reconèixer que tenen uns trets diferencials. Això és el feminisme de la diferència. Hi ha un altre feminisme, aquest de la diferència és més de matriu italiana-francesa. Hi ha un altre feminisme que és més de matriu anglosaxona, més prevalent a Alemanya, per exemple, Estats Units, Anglaterra, que és el, se'n diu el feminisme de la igualtat, que seria dir, no res d'això que les dones tenen uns trets diferencials, cada un és un individu, no? Cadascú no som individus i per tant cadascú que tingui els trets que vulgui, aquí no hi ha trets diferencials que valguin, col·lectius. Doncs jo crec que el feminisme, perquè aquests dos feminismes es mantenen i no sembla que, saps, diguéssim, resolgui aquesta tensió creativa i crec també positiva entre ells. I la meva comprensió, que ara ho estic dient molt ràpid, és jo crec que el feminisme de la diferència ho encerta quan diu que el punt de partença de la subjectivitat personal és diferenciat, en aquest sentit de gènere, però no l'encerta quan imagina que això és bo continuar-ho durant tota la vida. I crec que el feminisme de la igualtat, a la meva, evidentment, meva manera d'entendre, ho encerta quan diu el nostre horitzó de realització personal ha de ser original i individual, no pot seguir cap categoria, però que no l'encerta és la seva feblesa quan es pensa que ja podem començar així. Perquè això és, ho he dit molt ràpid, però és perquè veieu on em situo i per tant quan parlo de coses com l'exemple aquest que us he dit del monestir, jo crec que hi ha la possibilitat d'una fecundació real, d'una millora quan aquestes categories s'interactuen, perquè jo crec que hi ha alguna cosa que no ha de quedar com horitzó, però sí que ens ajuda a avançar cap a aquest horitzó i que es guanya quan hi ha aquestes interaccions. Sí. Sí, potser, és que us vull demanar, però sí que és una resposta superràpida i obrim... Sí. És, perquè ara ho heu anat comentant, és només